Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. Al voltant de les 6 del matí s'ha declarat un incendi a la part d'emmagatzemat de ferralla de l'empresa Alberic, dedicada al reciclatge, i situada al carrer Ferro número 8 del polígon industrial Camp Pelegrí al terme municipal de Castellbisbal, a tocar amb la nostra ciutat. Pel que ha pogut saber Sant Andreu Televisió, la zona afectada per l'incendi és on s'emmagatzemarien tot tipus de ferralles incloses, vehicles, bateries o bombones de butà. Als vehicles se'ls treu el dipòsit de benzina i a les bombones de butà se'ls fa diferents forats per seguretat. Això sí, el que ha provocat l'incendi està sota investigació. De fet, els equips d'emergència continuen treballant a hores d'ara. La gran columna de fum és visible a diversos quilòmetres de distància i els serveis d'emergència han posat en prealerta el pla corresponent del Procicat per l'incendi. La zona afectada és altament inflamable i durant les primeres hores s'han anat escoltant diverses detonacions. Al lloc s'han desplaçat bombers de la Generalitat, equips mèdics, que a hores d'ara no han reportat cap ferit, Mossos d'Esquadra i policies locals de Martorell, Sant Andreu i Castellbisbal. La zona afectada està cordonada des de l'autovia fins a la Nacional 2 i es demana a la població que no s'acosti al lloc.